Hola, em dic Alexander. Quan vaig començar grau mig, encara no em podia imaginar que la meva vida canviaria per complet en tan sols 2 mesos. El dia 14 de gener de l'any 2018 va començar un dels viatges més importants en la meva vida. Aquell dia vaig aterritzar a Tallinn, Estònia. El mateix dia vaig firmar el contracte de formació professional en l'empresa anomenada Hansa. El temps i l'ambient en Estònia són ideals per treballar. Gràcies a això, superava les 8 hores de treball com si fossin 10 minuts. Els meus estudis estan relacionats amb l'àmbit de la informàtica. Així doncs, el meu dia a dia en l'empresa consistia en reparar màquines clients, configurar servidors i el que m'agrada més de tot, programar. He obtingut una experiència fenomenal en treballar en equip, ja que tot el procés de treball es tenia que repartir entre tots els membres del grup. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Desitjo a tots els futurs participants un bon viatge.